Amics i amigues, us presento el blanc d'aquest mes, de novembre, Can Feixes Blanc Tradició 2020. És un blanc del Penedès. El celler es diu Huguet de Can Feixes, que està situat a la part una mica alta del Penedès, és a dir, quan baixem l'autopista cap a Tarragona i tenim Sant Sadurní a mà dreta, doncs les muntanyes que queden al fons. És una zona una mica més d'altitud, una mica més de boscosa i, per tant, aconseguim més frescor en els vins, d'acord? No és una part tan càlida del Penedès. Què us diria? Doncs, les varietats d'elaboració. Xarel·lo, 80%, 20% Malvasia. Per tant, vi que és fresc, bastant elèctric, cítric, poma verda. La Malvasia té unes sensacions una mica més florals, amb acidesa, però amb una certa flor dolça. Per tant, el conjunt té una certa fruita amable, però és molt elèctric. Per tant, us diria, és un vi per menjar, per exemple, amb fregits, seria fantàstic, peixos, algo de marisc. Això amb una temperatura una mica més fresqueta, anem a dir 8 graus. Si volem plats una mica més de textura, una mica més greixosos, una mica més amb salsa, algun peix al forn o així una mica, doncs aniríem una mica, hauríem de pujar la temperatura perquè no sigui tan elèctric, tan àcid, és a dir, sigui una mica més cremoset. Particularment, penso que s'hauria de prendre entre 10 i 12 graus, personalment. Es pot prendre més fred, però us recomano aquesta temperatura. Seria ecològic, Can Feixes segur que algun dia us presentem algun altre vi, a la botiga potser heu tastat els seus negres, és un celler que ens agrada molt, té un chardonnay espectacular, un celler de llarga tradició, no només fan vi, tenen altres tipus de conreus, vaja, un celler de solera del Penedès. I no em queda massa més per dir-vos, que espero que us agradi, i això hi ha 5.500 ampolles, per tant no hi ha masses, doncs espero que les que teniu vosaltres